Un dels atractius principals de les festes majors a qualsevol municipi de les Terres de l'Ebre són els bous. Hem aprofitat que Deltebre estan en festes majors i ens hem apropat fins a la seva plaça de bous per a conèixer tots els detalls d'una tarda com la d'avui, una tarda principal de bous, on coneixerem xarangues, músiques, ambulància, torís, gent, bous, tot el que comporta organitzar i estar en una tarda de bous. Què signifiquen els bous a un municipi com a Deltebre? No, al final els bous ho signifiquen tot, no? Perquè és un punt de trobada i de cohesió. Al final el que fem és aglutinar a totes les famílies aquests dies de festes major. Aquí ens trobem, berenem, parlem, vivim l'afició, perquè al final no deixem de ser tradicions que les vivim des de molts minuts. Nosaltres som una gent que vivim pel bou i del bou. Tota la meva família, antepassats des de 1891. Això és part d'un sentiment, d'una cultura, d'un territori. Lamentablement, el que no sap entendre els dirigents polítics actuals, no tots, per sort, però no se té respecte a una llibertat i a una democràcia de tot un territori que no s'entendria unes festes majors, no de Deltebre, de tot el territori, sense la festa dels bous. Denis, quina és la peça que no pot faltar a una tarda de bous com les de Deltebre? Pues bueno, nosaltres en la xaranga, a les places de bous, toquem més que res pels dobles taurins, que és la música típica dels bous, i són pels dobles que han estat escrits per la banda de música al segle XX i estan dedicats tots a toreros famosos i a bous i a ganaderies. Hi ha un element importantíssim dins d'una tarda de bous i és que hi ha d'haver un equip mèdic. Sense ell no pot començar l'espectacle i si en cas que necessiten ajuda o necessiten atendre algú del públic o algú que es posa davant dels animals, ha de parar. D'aquí la importància que tingui la sala de cures i l'ambulància dins d'un espectacle taurí. Marcos Ventura ens pot explicar aquesta importància de la que estem parlant d'una tarda de bous sense o en equip mèdic. A veure, imprescindiblement, si no hi ha equip mèdic, no es pot fer bous. Vale? Hem de tindre equip mèdic, que tenim metge, tenim infermer, normalment són cirurgians, una ambulància avançada, mecanitzada, en tot. A qui se li acut la idea de fer una paella al berenar dels bous? Això, un cosí, que és massa llepol. Ell, mira, arròs, arròs, arròs i arròs. Home, ja aquí tenim a un cosí que ve a Vandellòs. És campió de paelles a Vandellòs. Dic, pues hem d'aprofitar, hem d'agarrar l'ocasió, hem d'aprofitar i us ha de fer una paella a la plaça. I porteu aquí a la plaça tots els ingredients, la carn, el pimentó, el sofregit... La carn, el sofregit, el peix, tot, i el caldo de casa. Rosa Mari, a pesar del temps, molt interessant, no ens podem perdre una tarda. No, es perden, si no es pot torejar, pues se berena i es veu i es fa la festa igualment. Anem preparats pel sol, per si plou, per aigües... No es pot perdre una tarda de bous. 27 carros, 63 carretes i 66 taulados formen la plaça de bous de Deltebre. Un conjunt de llocs on la gent gaudeix d'una tarda de bous, com hem pogut veure i com hem pogut gaudir també nosaltres de fer poble a una festa major com és la de Deltebre, que segueixen gaudint dels bous i segueixen, com no, amb les seues festes majors.